que fem és explicar-vos, comencem ja aquest tram final del programa explicant qui és l'Elisa Reverter. Per conèixer-la a fons, el que hem fet és anar fins al museu, a través de la Núria Rodríguez i en Raúl López, van al museu a parlar-nos d'aquesta exposició per presentar-nos aquesta regidora de l'Ajuntament de Badalona, del primer Ajuntament Democràtic. The meadowlark and the chimney and the sparrow said to the sky in a flying spree for the sport of the pharaoh. L'Elisa neix a Badalona amb la família, després se n'aniran. A l'època de la guerra estan a Barcles i en allà, a partir de treballar a l'Ajuntament, després treballarà a la Generalitat i és a partir d'aquí que ha d'acabar, bueno, té clar que ha de marxar a l'exili. Acabarà treballant, sabem també, amb l'Agustí Centelles, fotògraf, fent retoc fotogràfic. En allà es coneixen, es fan amics, una amistat que després durarà quan tornen tots dos. A finals dels 50, es casa amb el Josep Sayol, que tenen de propietat a Can Botinyà, i va viure a Can Botinyà. Can Botinyà és una casa, una masia, que està entre a cavall, o sigui, està a Badalona, però està en el punt de cavall entre Badalona i Santa Coloma, per la part de tocar Sant Jeroni, i aquella casa, amb el Josep i l'Elisa, doncs se la fan seva. Ella és escultora, sobretot la seva època és entre els anys 50 i finals dels 60, són aquests 20 anys. Són figures generalment petites, però destaca molt perquè esta té una facilitat, jo crec, entre el dibuix i el tacte de les mans, perquè fa unes figures molt delicades i molt on ha sabut treballar molt el detallet petit, petit, petit. El sentiment nacionalista que hi ha al darrere i que viu abans de la guerra, que viu durant l'exili i que segur que viu després amb la dictadura franquista, que la van patir molt, hi ha un tema d'estimació, si tu vols, d'idealització o de convenciment de que hi ha una part nacionalista, de que hi ha una part de país i de cultura que s'ha de tirar endavant, i això és el que la porta en aquest compromís polític. I en l'any 79, amb les llistes de Convergència, va a les llistes. I com que hi ha el pacte de progrés, té una petita regidoria que és la de patrimoni històric i artístic. Per mi els seus èxits, el que s'aconsegueix és tot el retorn de la Venus i les peces bàsiques de l'agrupació excursionista, s'obre Can Miravitxes, s'adequa a la part noble de Can Miravitxes i es posa perquè pugui ser visitable, es mou i es fa i s'aprova el catàleg de patrimoni històric i artístic de la ciutat i es torna a parlar de Sant Jeroni. Aquesta era l'Elisa Reverter, els primers apunts, i nosaltres el que hem volgut és anar a parlar amb algú que va estar allà al seu costat treballant en una època una mica estranya per treballar com a regidors, com eren els primers ajuntaments, en Joan Soler i Amigó, que era en aquell moment, com dèiem, regidor també d'aquell consistori. Joan, molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. Escolta'm, ara celebrem 100 anys del naixement de l'Elisa Reverter, que déu-n'hi-do, 100 anys del naixement. Com era de tracte l'Elisa? Perquè al museu podem veure tot el que representava, no? Sí. Però de tracte com era? A veure, el que l'hauríem de situar és en el context del primer Ajuntament Democràtic, l'any 1979, en aquest Ajuntament Democràtic, era alcalde Màrius Díaz, després va guanyar el SUC, no hi havia iniciativa per Catalunya encara, faltaria molts anys. El SUC, jo vaig entrar en les llistes del SUC, tot i no ser del SUC, sinó del que se'n deia Alineats per l'Assemblea de Catalunya. Ara tornem a tenir una Assemblea Nacional de Catalunya, és una represa d'alguna manera... Hem tornat, no? Hem tornat, però per anar més lluny, no? Sí, sí. Llavors, doncs, jo era el quart tinent d'alcalde, i tenia dintre de la meva tinència d'alcaldia, hi havia ensenyament,
hi havia cultura, que me'n feia càrrec jo, ensenyament, que se'n feia càrrec en Pedro Jesús, i patrimoni històrico-artístic, que se'n feia càrrec l'Elisa Reverter. Per tant, jo la conec d'aquest temps, d'haver treballat junts. Van ser 2 anys, perquè jo al cap de 2 anys vaig dimitir, i per tant, doncs, ja la continuïtat del tracte ja no hi era. Però em sembla que la vam orientar bé i ella es va deixar orientar bé. Ella era una petita regidoria. Formàvem part en aquell temps doncs, d'un pacte de govern, que es deia, un pacte de progrés, al qual hi havia iniciativa, hi havia, perdó, el SUC, els socialistes i Convergència Democràtica. I ella era de Convergència Democràtica, jo era, com he dit, no alineat. De Convergència Democràtica hi havia en Joan Monesiol, que tenia cura de sanitat, en Pere Sió i l'Elisa Reverter, de Patrimoni Històrico-Artístic. En aquell moment entreu a l'Ajuntament, sí. Estava tot per fer, no, és que no se sabia fer res. No? Home, no, tu, que allò de dir, ostres, estem aquí, no ens podem emmirallar amb el passat, perquè... Tenia les seves pegues i els seus avantatges. D'avantatges és que nosaltres vam entrar a l'abril del 1979 i al maig començaven les festes de maig. I s'havien de fer festes de maig, no podia ser que en 15 dies o 3 setmanes estiguessin totes preparades. Nosaltres portàvem un any ben bé preparant les festes de maig amb un equip, amb una comissió de treball ciutadana i política, però bàsicament ciutadana, i aleshores nosaltres fins i tot vam tenir una reunió amb l'alcalde Ramos, que era l'últim alcalde franquista que vam tenir, li vam presentar el programa, el projecte de les festes de maig, perquè al gener havia d'entrar en el pressupost, perquè si no, no s'haurien pogut fer festes de maig. Imagineu-vos el primer any doncs, de democràcia sense festes. Impossible. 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 I aleshores les vam fer, van ser molt participatives, almenys durant els 2 anys que jo vaig ser-hi, van ser molt participatives. Portàvem ciutadans i ajuntament conjuntament, doncs, portàvem doncs, molt temps fent reunint-nos i dissenyant aquestes festes, i ara es fan d'una altra manera. Joan, l'Elisa Reverter venia de l'exili, a més era artista, sí. Polifacètica, etc. Però en el treball a l'Ajuntament, ella era de Convergència, tens el SUC, però hi havia bon ambient. Com era l'Elisa com a regidora? L'Elisa es mantenia en els seus terrenys, els terrenys que ella dominava. Amb mi ens enteníem molt bé, perfectament, com també jo mantenia. Feia una mica de pont jo, en aquest sentit, el fet de no ser no alineat, feia una mica de pont entre aquest pacte de progrés al qual ella hi era. Al principi no sabia massa què fer. Nosaltres sí, perquè ens vam trobar amb les festes de maig d'entrada, l'escola de natura, el retorn de la Venus, totes unes tasques bastant importants que vam anar assumint al cap durant aquests 2 anys. No? Ella, aleshores, va ser un dia que jo vaig pensar, com que ella havia estat treballant, em sembla que a Sitges, al Museu Romàntic de Sitges, restaurant una masia del segle XVIII, em sembla bastant important, i aleshores, per tant, ella dominava el posar-se a fer feina, diguem-ne, més que tenir moltes xerrameques. I aleshores se li va encarregar, i ella ho va assumir de seguida, el restaurar Can Miravitges. I Can Miravitges, doncs, que estava era municipal, ningú no ho sabia, estaven sense corrent elèctrica, perquè l'Ajuntament no pagava el corrent, i aleshores nosaltres quan vam entrar vam pagar... Ens vam posar tot, i a les festes de maig, a les primeres festes de maig, ja es va fer una part allà a Can Miravitges. Després va ser quan li vam encarregar a l'Elisa, i l'Elisa doncs, va estar-se allà treballant, pintant de colors blaus i verds doncs, les persianes. Això ho feien els regidors. Estem parlant d'agafar el pinzell. Sí, perquè és que no hi havia 5.000... ja no me'n recordo, però era una quantitat de diners que ho havíem de fer tots bàsicament a base de voluntariat, i així ho fèiem tots, tant al teatre, amb l'Harmonia Rodríguez, com totes les activitats. Veníem de la ciutadania i aleshores treballàvem en aquest sentit. Joan, per acabar, què ens recordes d'aquell primer ajuntament amb l'Elisa, ara deies, amb sí. tanta d'altra gent, no? Però... Sí, sí.
Però quin és el record que se'n guarda, aquell primer ajuntament a l'any 79? Jo el record, el meu, com a... Ajuntament democràtic, perdó, sí, no és que no n'hi hagués abans d'ajuntament. Com a regidor i tinent d'alcalde, diguem-ne, doncs, d'aquell primer ajuntament, jo recordo que nosaltres treballàvem, vam començar a anar a treballar i els regidors d'abans franquistes deien, però hi aneu cada dia a treballar? I us passeu tota la jornada treballant? Sí, ens passàvem tota la jornada, dissabtes i diumenges, perquè cultura, els actes culturals es feien bàsicament dissabtes i diumenges, i els dies de cada dia, des de les 8 del matí fins a les tantes, doncs, treballant. Ella portava un tema... Els regidors eren diferents, no era un... No. No era regidor, tenia una feina i a més es feia regidor, no? En temps del franquisme, cobraven i anaven un dia a la setmana a signar algun paper o alguna cosa, alguna burocràcia. Sí, sí. Cultura no existia com a regidoria, eh? O sigui, eren relacions públiques. O relacions, sí, relacions públiques. I nosaltres, doncs, sense tenir més personal, ho havíem de fer tot, anant-nos a tirar les cartes, a posar els segells en els sobres. En aquells temps no hi havia ordinadors encara, imaginem-nos, el context era bastant diferent. I ella, com a regidora minoritària d'un grup minoritari dintre de l'Ajuntament, doncs va entrar dintre d'aquest pacte de progrés. Ella venia d'una doncs, tradició democràtica, doncs, de l'exili i tot això, i això és important, i ella ho va entendre perfectament. I l'entesa entre ella i jo doncs, era molt freqüent i bona, i amb ella el que interessava era fer alguna cosa, treballar com a tots. Sí.